Hola, tropa! Una setmana més a l'hort del Jardí Botànic Històric de Barcelona. Ja sé que heu pogut sortir tots, heu pogut gaudir ja de l'aire, heu pogut gaudir de les plantes, heu pogut pujar ja a Montjuïc, a la muntanya, encara que no deixen entrar als parcs, però ja és un començament. Jo, de totes maneres, com sempre, us faig una mica de recorregut i visita virtual al nostre hort. Mireu, aquí ja tenim el coriandre amb les seves inflorescències, mireu, ja tenim pràcticament les flors fetes i ben aviat doncs, sortiran les càpsules del cilantro, el coriandre. Continuem. Aquí tenim els enciams, les orelles de ruc, fulla de roure també li diuen. Aquí tenim el Trachelospermum ja pràcticament a punt de fer flor, crec que ja entre avui i demà ja llançarà les primeres flors. Mireu, quina quantitat de flors, aquestes inflorescències que també fan. Molt maco aquest, molt maco i molt bon olor aquest. Continuem per la façana. Aquí ja veiem. Mireu quines flors més maques. Aquesta, la passiflora, aquesta no és la edulis exactament, però és una de les passiflores que es fan servir més per jardineria. Aquí veieu el petit jardí vertical, que també està molt maco, ja amb la flor seca, de la pinya groga ja. Ara ja el tindrem que tallar ben aviat. L'osteospermum, també molt maco, plena floració. Aquest ja us dic que és una planta doncs, pràcticament que tot l'any està en floracions. Les casuarines, casuarina coningamiana, és un arbre molt maco. Aquí tenim les pinyes grogues, ja veieu, a tope. Aquí amb les últimes pluges es van trencar les flors, però la planta continua a tope també. I aquí veieu les carxofes també ja a punt d'obrir-se i donar aquest espectacle que donen les flors. Aquí veieu que aquesta ja està ben a punt. Aquestes estan ben tancades encara, però tenen una alçada molt considerable. Continuem. Aquí tenim el moreus, ja les beines pràcticament fetes, ja podeu veure. Aquest és el moreus. Està a tope també, està enorme. Mireu, aquí tenim la menta, les tomaqueres. Aquestes les vam plantar una mica més tard, van una mica més lentes, però si girem aquí veurem que el tomàquet de barbastro ja comença a estar amb un tamany bastant considerable. Mireu, quin espectacle. La tarongina, la melissa. Ja us ensenyaré aquesta que ja us la vaig ensenyar, però ara està espectacular perquè està en màxima fructificació. Aquest és el Physalis exocarpa i és aquesta planta que fa aquestes beines que s'assemblen molt, pràcticament són iguals perquè són de la mateixa família del Physalis peruviana. I ben aviat tindrem tomàquets aquí, veieu? Són uns tomàquets que estan dintre d'aquestes beines. I normalment aquests tomàquets es mengen fregits. Mireu els tomàquets de barbastro. Mireu que macos. Molt bé, molt bé. Els pèsols negres. Aquí els veiem. Continuem. Els cardos, també enormes. Aquí els tenim, ben grans. I això ho volia ensenyar perquè us vull fer partíceps. Això és un experiment que he provat avui, a veure què tal
surt la cosa. Bueno, mira, us explico una mica. Això són jardineres d'hort urbà, són jardineres que vam fer nosaltres, va fer l'associació del jardí botànic, amb els voluntaris, són unes jardineres molt maques que tenen molta capacitat, i aleshores, doncs, bueno, aquí el que tenim plantades són unes mongetes que es van portar d'Itàlia, i el dilema era una mica com emparrar-les, doncs, perquè creixessin el màxim possible. Doncs bé, aquí ho veieu, hem fet tota una estructura en canya de bambú, i aleshores això m'ho he inventat avui, són uns fils que cauen, i si veieu aquests fils acaben uns contrapesos, unes pedres, i la idea és que aquestes mongetes enfilin per aquestes cordes. Veieu, he fet un marc a dalt, un marc també per tenir més consistència en aquesta estructura, i d'aquí que cauen totes les cordes que van a parar on ja estan pràcticament enfilant-se aquestes mongetes. Al costat, veieu, he fet el mètode tradicional. El mètode tradicional doncs, seria una canya vertical i llavors la mongeta començaria a enfilar-se. Bueno, veurem, us ensenyaré la setmana que ve si això ha funcionat. Ho patentarem, si funciona entre tots. A veure si traiem unes peles. Broma, és broma. Bueno, aquí veieu el talús també, espectacular. Els callistemons, en plena floració. Aquestes flors de color vermell no es veuen massa bé, però molt maco. Aquest seria el talús. El camforer, doncs que ja pràcticament ha canviat de fulla, encara que